Hola i benvinguts al moviment ondulatori, al vostre canal de jocs de lluita de confiança. Avui toca una videoreacció una miqueta estranya i emotiva perquè tinc un amic que es dedica a buscar jocs de lluita per tot arreu o contingut de jocs de lluita per tot arreu i a més troben coses molt xules, coses antigues, coses que ja estan més o menys descatalogades o que no es poden trobar tan fàcilment com ara el desembarcament. Us deixo el vídeo per aquí i a la descripció perquè aquest és l'únic joc fet 100% a Catalunya i 100% en català. Dit això, avui farem la videoreacció del programa de videojocs Videoshock, un programa que es va fer a TV3 l'any 1993 on feien un montón de contingut sobre jocs de lluita. La veritat és que jo m'he vist el del Fatal Fury 2 i és una meravella, i per aquest vídeo he escollit el de Dragon Ball de Super Nintendo, que em sembla que és el Super Butoden, però a la descripció no ho posa, d'acord? Per cert, link a baix al canal de YouTube perquè us subscriviu. La feina que han fet aquestes persones per rescatar tots aquests programes de l'any 1993 és increïble. Ja, començo. D'acord, doncs comencem amb uns meravellosos 4 terços digne de l'any 1993, com hem dit, vale? Sí que és el Super Butoden. I això pot ser una risa. La veritat és que està fet amb bastant carinyo totes aquestes coses. Espero que ho estigueu escoltant bé. Gari, Masu, Nagasaki, Uta, Arakiri, Fujiyama, Mishima, Son Goku. Se li va, oia. El nostre curs de japonès amb Bola de Drac Z. Val? Però com se'ls embala la castanya, eh? Ah, un programa així ara mateix... És impossible, aneu-vos-lo traient del cap, eh? I menys a TV3, clar. Mira'l. Xòquers, aquest joc es guanya només d'una manera. Heu d'escollir un personatge i combatre contra un altre. Senzill, oi? Guai. Pot dir que no cal que us expliqui gaires coses. Ja sabeu quina és l'arma preferida de Son Goku. Està guai perquè... Bola de drac... Ah, ara fica la intro, que guapo. Un enemic de menys. Au, cap a casa. Que no està mort, cabrón. Ara sí. Una miqueta lent, no? Jo el recordo d'emulador una miqueta més àgil. I Son Goku té la importantíssima missió de carregar-se-la abans que la cel·lulitis s'escampi per tot el lloc. No. Ha fet una broma de Dragonfall, pels qui no, és una broma. Seguim, passo. Pobrets, com es nota que estan apretant botons, a veure si... Mira, el Super Kames, això molava molt en aquella època, la veritat. Man. Aquesta lluita passa a l'autopista de Manresa. Segur que d'aquí a un quilòmetre hi ha el peatge. Això és ruïna total. Sabeu el que em recorda? Em recorda el món d'en Bigman quan s'inventaven els noms. O sigui, aquesta és l'Anna de Manresa, que mai era l'Anna de Manresa. Era l'Anna de San Diego o d'Estats Units, però no era la de Manresa i mai sortia a la direcció per enviar-li una carta. Així que em recorda molt en aquella època. La veritat és que deixaven temps, eh? No, era, no és informació tan pa, pa, pa. No, no, aquí té gameplay. Mira'l. No, no ens estem de res. Aquí tenim temps de tele per avorrir. I ara reprenem el nostre curs de japonès. Mitsuhirato nagimashu domo arigato ukelele. Ukelele. Shockers, al vent! Xoc geriment. Shockers, tots els personatges tenen dues barres a sobre. Que et donen tips de com tenies que jugar en els jocs de lluita, és impressionant. Us hi heu fixat? Una indica quanta vida ens queda i l'altra ens dona cops especials. Quan tenim la barra de cops especials plena del tot, la bola universal destrueix els enemics. Bola universal destrueix els enemics. Ah, pues joder, no... li ha tret molt mal, no? A veure... veiem que té més o menys aquesta barra de vida. I mort.
El Dragon Ball Fighter Z no va... no va inventar res. Imatge. Les cares dels personatges podrien tenir més detall i els fons podrien ser més treballats, però els moviments són més que correctes. Li posarem un 8. Un 8. So. Els cops, els rajos i les veus sonen molt contundents, encara que potser la música podria ser més variada. Li posarem un altre 8. Al Fatal Fury 2 li van ficar un 10 i dos 9, em sembla. Ui, la dificultat, tema controversial en els jocs de lluita, eh? Us voleu ficar aquí? Si lluiteu contra la màquina, veureu com més de dur, però també podeu combatre dos jugadors. El més difícil és dominar els 8 cops especials de cada personatge. Per això li posarem un gran 9. Ah, no està mal. 8 atacs especials per personatge, eh? Ojo! Em sembla turbo increïble que el programa, que un programa així s'amatés directament, i sobretot amb tants minuts de gameplay suelto sense que el narrador digués res. Ara un programa així, si la gent no el veu, s'avorreix directament, eh? El que a l'any 93, el que els nens de l'any 93 consideraven una meravella, ara ens avorreix. La veritat és que jo tenia 5 anys, jo no recordo aquest programa, la veritat, però sí que veig que està fet amb molt mimo. La veritat és que la gent no sabia de jocs de lluita. Era l'any 93, acabava de sortir el Street Fighter 2. Era, començava a haver un any tot de jocs de lluita super guapos. La veritat és que em sembla genial que els jocs de lluita haguessin arribat a la tele, que estiguessin tratats amb tant mimo, perquè en aquest canal no sol estar aquest joc, està el Street Fighter 2, de la Mega, de la Super, Fatal Fury, jocs de SNK a cascoporro. És increïble. A mi m'agrada molt i crec que em passaré avui o demà, em passaré la tarda mirant vídeos d'aquest canal. La veritat és que m'agrada molt, la veritat és que m'ho he passat molt bé i el narrador ho fa molt molt bé. Així que res, espero que us hagi agradat el vídeo. Us deixo l'enllaç al canal de Videoshockers per que el veieu i perquè el gaudiu. La veritat és que han fet un treball feina brutal per recuperar aquests vídeos, d'acord? Així que es mereixen un sub, un like a tots els vídeos. Així que res, espero que us hagi agradat el vídeo i adeu.